Benvinguts, alcalde, regidora, admirat Toni Cruanyes, que avui ens fas de padrí d'aquesta inauguració. Benvinguts, companys que esteu a darrere de les càmeres i a realització. I benvinguts als televidents que ens seguiu a través del canal de televisió de Porreig. Benvinguts a aquest espai que a partir d'avui serà el nostre modest estudi de televisió, des d'on esperem que us podrem oferir entreteniment i informació d'àmbit local. Avui inaugurem aquest plató, que era una demanda molt esperada i desitjada per l'equip que formem a Televisió de Porreig, i ens facilitarà acostar-nos al que pensem que hauria de ser una televisió local modesta com la nostra. És a dir, una televisió que ofereixi tertúlies, entrevistes amb les nombroses entitats del nostre poble, entrevistes amb membres del consistori, que informi dels actes, de les novetats locals, etc. Permeteu-me, però, que faci una mica de memòria. M'agradaria mencionar aquelles persones que han fet néixer i créixer aquesta entitat fins a arribar al punt on ens trobem ara, que estem inaugurant aquest plató de televisió. El 1993, essent Ramon Coma alcalde, es va fer el cablejat del poble per l'empresa Tecnocolor perquè hi havia un dèficit de recepció dels canals de televisió. Llavors era regidor d'aquest àmbit el Xavier Buixadera i es va reservar un canal del Tecnocolor, del cable del poble, per emetre informació municipal. Llavors el Josep Soler, el Romà Torres i l'Àngel Rosset, doncs amb un reproductor de vídeo de cinta, que no sé si era VHS o beta, connectat directament al cable, anaven emetent el que ells havien gravat amb les seves càmeres. El 2005, essent regidor Pere Tor, l'Ajuntament va comprar un conversor i un amplificador. I des de l'ordinador instal·lat al despatx del Ramon Maria Rossell, s'emetia l'agenda i vídeos gravats per aquests col·laboradors nostres amb els seus mitjans. No hi havia un programa d'emissió mascaleta com ara, sinó que es feia servir, fixeu-vos, el PowerPoint. El 2012, l'ordinador d'emissió es va instal·lar el que nosaltres en diem allà al castell, és on hi ha les antenes. I el Ramon Maria Rossell operava aquest ordinador en remot. Tot i que això suposava que sovint hi havia d'anar per reiniciar l'ordinador o per solucionar avaries. Llavors, en aquell moment, es feia servir el Pinacle Studio i una llista de reproducció amb Windows Media Player. I ja, finalment, el 2018, l'Ajuntament ens va dotar d'un ordinador i un programa d'emissió doncs, bastant ben fet, que és el ICC Broadcast, amb la intenció de crear una infraestructura d'una televisió local modesta, molt modesta, i a partir d'aquí hem anat ampliant cada any. Ara tenim un ordinador d'edició, programa i hardware per emissió en directe, el Holy Land Mars, etc. I no hem acabat encara. No hem acabat perquè encara falta molta cosa, però aquest plató que avui inaugurem suposa un salt qualitatiu. Un espai per poder produir programes propis, entrevistes, tertúlies, cosa que es trobava molt a faltar, per satisfer el tipus de programació que el nostre públic demana. I ara m'agradaria citar els col·laboradors que hem tingut i que encara tenim. En primer lloc, el Ramon Maria Rossell, que durant molts anys va ser el cor de la televisió, va ser el que feia funcionar l'ordinador que emetia. Sense ell doncs, no hauria existit la televisió. També vull citar el Charlie, el Josep Maria Berenguer, l'incombustible Charlie, que anava a tot arreu on se li demanava per gravar esdeveniments i de fet era l'únic que tenia un coneixement professional, no només amateur com els altres, perquè havia treballat molts anys a TV3. També vull citar el Manel Serrano, que és el que va liderar aquesta transició que us explicava cap a una entitat amb una infraestructura pròpia de televisió local. Evidentment, l'equip local, que no els veieu, però estan aquí al darrere les càmeres i els ordinadors,
El Josep Soler, el Romà Torres, el Jaume Canal i jo mateix som els que en aquests moments doncs, estem tirant més endavant la televisió. I també m'agradaria citar els altres col·laboradors. Aquí tenim l'Àngel Rosset, també vull citar l'Eduard Roca, la Marina Ocaña, la Gemma Serrano, l'Emma i la Marina Serra, que són aquí també, l'Àngel Serra, el Manel Iglesias i altres col·laboradors esporàdics que segur que em deixo, doncs ja em perdonareu. Els que integrem Televisió de Porreig aportem el nostre temps i dedicació de manera gratuïta i fins i tot alguna vegada doncs, pagant-nos la càmera nostra que fem servir o els aparells que fem servir. Això ho fem perquè ens agrada, però sobretot ho fem pel poble. I en aquests moments que hem arribat, doncs també hem d'agrair i volem agrair l'impuls de l'Ajuntament i especialment de la regidora, la Rosa García, que aquests darrers anys ha posat molt interès i esforç perquè aquest projecte avanci i no quedi estroncat. De mica en mica ha anat dotant dels elements necessaris perquè els equips són cars i encara en falten, però cal dir que sense el suport i el finançament de l'Ajuntament aquesta entitat actualment no podria funcionar. En el capítol d'agraïments no em vull oblidar del grup Carrilet Teatre, ja que per poder disposar d'aquest espai com a plató doncs s'han hagut de desplaçar perquè aquest era el seu local d'assaig i de magatzem. Espero que el nou lloc assignat d'assaig doncs el sigui més còmode i més útil que aquest. Tampoc em vull oblidar de la ràdio, un mitjà que és germà nostre. Ràdio Porreig, emissora municipal, fa enguany 40 anys. Doncs, enhorabona a Ràdio Porreig. Compartim amb la ràdio objectius i també compartim recursos. Sovint ens ajudem mútuament i també intentem trobar més espais de col·laboració entre la televisió local i la ràdio, que té ja molta experiència. Per acabar, volem ser altaveu de les entitats del poble. Aquest plató també és el vostre plató. Els del futbol, el futbol sala, bàsquet, polifònica, comissió de festes, unió de botiguers, associacions de veïns, les escoles i tots els que no em queben a la llista i que hi sou, doncs podeu passar per aquest espai d'entrevistes per explicar els vostres projectes, les activitats, les festes que voleu muntar, etc. I a aquelles persones que us faria gràcia unir-vos a l'equip de Televisió de Porreig per portar algun programa d'entrevistes, d'esports, de tertúlia, doncs ara que tenim aquest plató haurem d'ampliar la colla per poder fer més producció pròpia. Com he dit abans, si dediquem el nostre temps de forma voluntària a la televisió és perquè ens agrada, perquè ens ho passem bé fent-ho, però sobretot també ho fem pel poble. Així que moltes gràcies, Rosa, moltes gràcies, Ajuntament, i moltes gràcies als telespectadors de Porreig, perquè sense vosaltres el que fem no tindria sentit. Gràcies. I a continuació passo la paraula a l'alcalde com a representant del poble i com a titular d'aquest espai, perquè ja sabeu que ens trobem a l'edifici de l'Ajuntament i aquest espai i aquest estudi són de titularitat municipal. Doncs, Alti, sisplau. Bé, bon dia a tothom. La comunicació és important i això ho tenim clar. Vull començar només agraint a tot aquest equip de gent que està treballant perquè TV Porreig o la televisió de Porreig tiri endavant. Vull agrair tota la feina que han fet durant tots aquests anys, ho has explicat molt bé, tu, Quim, i la gent que hi ha ara. També a la Rosa, evidentment, perquè el seu convenciment de que aquest projecte havia de tirar endavant ha fet que la resta ens hi apuntéssim i no poséssim condicions. És veritat que en una televisió local com aquesta hem de tenir en compte que no hi ha gaires municipis d'aquestes dimensions que disposin d'una televisió local. És veritat que és complicat a nivell logístic, a nivell econòmic, a nivell de recursos humans,
Però creiem que, ja ho he dit al començament, que la comunicació és important, molt important per a un municipi d'aquestes característiques. I per això donarem tot el suport i donem tot el suport que ens és possible tant a Televisió de Porreig com també a Ràdio Porreig, que fa, com bé ha dit el Quim, doncs 40 anys que està funcionant. És important perquè, per exemple, hi posaré un exemple, ahir mateix, aquí a Porreig, hi van haver dos actes culturals molt importants i de molta qualitat. A baix a la sala es va fer un concert, el primer concert que inaugurava la celebració dels 30 anys de l'Escola de Música, un concert dels professors de l'Escola de Música que era fantàstic, del qual en vam gaudir una trentena o una quarantena de persones, i a la tarda hi va haver un acte cultural commemorant el 60è aniversari de la creació d'Òmnium amb una assistència d'una 100 persones. Evidentment, en aquests dos actes, i com passa sempre, les persones que conformen Televisió de Porreig hi eren i amb la seva feina van immortalitzar aquests dos actes. Aquests dos actes que ara, emetent-los en diferit, el podran veure tota la població de Porreig. Per tant, per això dic que entenem que la comunicació és important. Des de l'Ajuntament fem el que podem, perquè l'Ajuntament és un poble petit, amb uns recursos limitats, però mica en mica, i també ho has explicat molt bé, Quim, hem anat dotant d'elements que vosaltres mateixos, aquest equip, prioritzeu i ens dieu necessitem això, necessitem allò, i a la mesura de les nostres possibilitats aquí a l'Ajuntament intentem satisfer aquestes demandes, i així, si no passa res especial, ho anirem fent. Bé, i res més, no m'allargo més perquè el qui tenim ganes de sentir és en Cruanyes, que ha vingut a padrinar i a donar-nos suport en la inauguració d'aquest plató. Televidents de Televisió de Porreig, no us penseu que estem a TV3 ni al Telenotícies, estem a la Televisió de Porreig. Moltes gràcies, alcalde, regidores, Quim, i a tots els amics de TV Porreig. Em sento molt honorat de la invitació de venir a fer la inauguració formal d'aquest espai, que sé que és fruit d'esforços, també de sacrificis, diguem-ne, personals, de moltes hores, de diners, evidentment, això ho saben especialment des de l'Ajuntament, però és molt important que una televisió pugui tenir un plató. És veritat que una televisió, la definició que n'hem volgut fer moltes vegades, gairebé poètica, però que a mi m'agrada molt pensar que és real, és que una televisió és una finestra. És una finestra a través de la qual podem veure llocs que en realitat, asseguts a casa o des d'allà on mirem la televisió, no coneixeríem, i gràcies als professionals, a la gent que treballa a la televisió, podem veure. Una finestra. Aquest símil ens funciona molt bé, però també funciona el símil del mirall. Una televisió local, com una televisió nacional, és també un mirall de la pròpia societat. Si els professionals que la fan són capaços de captar la pluralitat generacional, política, d'activitats que hi pugui haver en un poble, una televisió ha de ser també un mirall de com és aquella societat. Jo no tinc cap dubte que fins ara TV Porreig ha pogut exercir aquesta funció de finestra, sobretot en períodes com ara la Covid, que ha demostrat la importància que tenen les xarxes de comunicació més arran de terra, les més locals, les que toquen més directament els veïns, perquè des de casa, on no podíem ni moure'ns al principi, sobretot del coronavirus, gràcies a mitjans com la televisió, també els vídeos que ens hem anat passant els uns als altres, que no deixa de ser una extensió més de la televisió, gràcies a això hem pogut estar connectats, hem sabut què és el que ens passava. Més que mai hem estat conscients de la importància de la feina de la informació per al nostre dia a dia, per coses molt pràctiques, no per grans projectes, no per grans informacions del món, no, pel que podíem fer l'endemà, pel que la nostra salut estava determinada, per conèixer què li passava als nostres veïns, què passava a la residència de gent gran més propera. Tot això demostra que les xarxes de comunicació, els mitjans de comunicació, les televisions locals són molt importants, però a la vegada també són molt difícils. Ara en aquests moments, vosaltres em veieu a mi, jo estic veient just el contrari, l'equip humà que hi ha al darrere d'aquesta televisió,
el que significa físicament aquest nou plató, que aparentment sembla una cosa molt senzilla, perquè és perquè pugui seure gent a venir a parlar amb una cortina, amb uns focus, perquè s'il·lumini bé aquest espai, perquè la comunicació sigui fluida. Tot això és molt important, tot això ha costat molt. Tot això, com dèiem, ha significat sacrificis, hores, determinació personal de molta gent. Però el més important és que això es posi en benefici de la comunitat i que se'n faci l'ús perquè reprodueixi totes aquelles idees, totes aquelles, aquells neguits, aquelles voluntats de millora, de crítica, de reafirmació de la comunitat, que es fan a través d'aquests mitjans, però que sobretot els fem les persones. I és per això que és tan important la inauguració que tenim avui aquí, aquest projecte, com que això signifiqui un impuls a una feina que ja existeix i que ha de continuar endavant i que és la que feu totes les persones que esteu involucrades amb TV Puig-reig i evidentment amb el mitjà germà, a la ràdio, i ara ja amb totes les comunitats que existeixen a Facebook, Instagram, amb grups de WhatsApp multitudinaris que es generen a través dels ajuntaments o a través de les associacions de veïns, les associacions culturals. Si TV Puig-reig és capaç d'aglutinar tot això, si som capaços fins i tot de trencar la barrera que moltes vegades significa la tecnologia per poder arribar a la gent en el format que sigui, perquè la gent ens vegi des de casa amb la televisió que té al menjador, però si no és així que ho vegi estones quan vulguin a través de qualsevol xarxa social i a través del mòbil, si som capaços de trencar aquesta barrera, que a la vegada és l'única manera d'arribar a la gent, però que no deixa de ser una barrera moltes vegades tecnològica, serem capaços de generar comunitat, de generar societat, de generar país, d'alguna manera, que és el que segur que és el que ens interessa al final, més de tot, perquè, com dèiem, que la televisió el pla no estigui més o menys ben enquadrat, que se senti una mica millor o pitjor, que estiguis més ben enfocat o menys, és secundari, l'important és el que expliques, com ho expliques i a quin objectiu final respons quan ho expliques. Com us deia, una televisió pot ser una finestra, una televisió local ha de ser un mirall, per tant, que per molts anys sigueu el mirall de Puig-reig. I deixeu-me que visqui personalment aquest moment que em sembla que és molt important i a la vegada també molt entranyable. Deixeu-me dir les paraules, no? Donem per inaugurat aquest plató de TV Puig-reig, que per molts anys, gràcies a tots els que l'heu fet possible, i a partir d'ara, a treballar i a gaudir-lo. Moltes gràcies. Bé, i ara doncs donem per tancada aquesta connexió, aquesta emissió en directe i convidem a tots els que ens estiguin veient a seguir-nos presencialment a baix a la sala on el Toni Cruanyes presentarà el seu darrer llibre, Un dels nostres. Moltes gràcies i fins a la propera.